Més o menys. Bueno, comencem. Bon dia a tothom. Senyora alcaldessa Marta Martorell, senyora regidora Marta Guàrdia i de més regidors. Gràcies per la vostra presència. Volem donar la benvinguda a tots vostès i especialment als familiars dels que ja no estan entre nosaltres. Això principalment va per ells. A manera d'introducció, breument, comentaré una mica l'escaleta, perquè molts de vostès, bueno, què farem aquí? Després de la meva presentació parlarà la regidora Marta Guàrdia. Després, a continuació, qualsevol de vostès, familiars dels presidents o els mateixos presidents que hi ha aquí presents, doncs podran fer un breu comentari d'algun record, d'alguna anècdota o que vulgui dir. A continuació anirem anomenant tots els presidents que tenim allà amb les seves fotografies per ordre cronològic i els familiars el miran i el col·locaran en la galeria que tenim en el primer pis. Després tancarà l'acte la senyora alcaldessa, com és habitual, i també per acabar la festa farem un petit brindis i aquí s'haurà acabat almenys aquesta primera part, perquè a la tarda continuem amb un concert de música clàssica molt interessant. Ho sento perquè estan exaurides absolutament totes les localitats, però bé, morirem d'èxit. Avui és el 1er d'octubre, Dia Internacional de les Persones Grans. Aquesta data va ser instituïda fa 31 anys per Nacions Unides. Per nosaltres ha de ser un dia festiu i reivindicatiu. Avui el celebrem el festiu, perquè el reivindicatiu per nosaltres és cada dia de l'any. Enguany volem fer l'homenatge a tots els presidents i presidentes que ha tingut l'associació, tenint-los sempre presents a la galeria amb les seves fotografies. També volem posar en valor totes les juntes que durant 42 anys d'història d'aquesta casa han establert les bases del que avui és la llar. Teníem previst fer aquest homenatge abans del Covid. Si hagués pogut ser així, avui tindríem aquí el president Josep Pisa, que fa un mes ens va deixar. Gràcies a la feina de tots i de totes les juntes. Avui ens trobem en una llar que fa atractiva la participació de la gent gran de Tiana i fomenta una actitud de vida activa i de relacions socials. Vull agrair especialment al govern local per tot el suport que ens està donant perquè aquest servei social sigui possible. Ara estem en un projecte molt important i la bellesa, la soledat no volguda i el maltractament, entre altres qüestions. També agrair, com no podia ser d'altra manera, a tots els socis i sòcies per la seva ajuda i col·laboració. Sense ells no existiria aquesta associació. És molt important considerar el canvi demogràfic que hi ha hagut durant els últims 50 anys. Avui ja es parla de la quarta edat, després dels 80, jo estic entre aquests, quan encara queda molta vida. Alguns creuen que això serà un problema. Nosaltres pensem que s'obre un món d'oportunitats per aquesta circumstància. Això és un repte polític. Penseu que d'aquí a 10 anys el 30% de la població tindrà més de 65 anys. Sembla que perdo els papers. Per això s'ha creat l'Agenda 2030 per la sostenibilitat de les persones i del planeta. La dècada de l'envelliment saludable que tracta de posar vida als anys. Clar, no es tracta de fer molts anys, sinó de fer molts anys però amb unes condicions de salut acceptables, no? El llibre verd de la Comissió Europea, etc. Hi ha un verdader moviment
amb aquest sector perquè es veu que és un sector i un col·lectiu que va tenir cada vegada més importància i que se li pot treure moltes coses positives. Per acabar donaré algunes xifres per classificar una miqueta la nostra llar. Actualment tenim 500 socis i sòcies, treballem en 4 directrius: formació, salut física i cognitiva, oci i cultura. Disposem d'una biblioteca de més de 1.000 volums, tenim una aula d'informàtica de 10 ordinadors que podreu veure, les portes estaran obertes per qui vulgui conèixer una mica les instal·lacions i el local, amb tota llibertat, podran anar allà on vulgui. Hi ha 2 plantes més amunt i una planta més avall. Tenim una sala de fitness, que avui dia es pot considerar bastant ben dotada. Aquest any hem posat en marxa 17 cursos, amb una participació de més de 180 persones. O sigui que cada setmana passen per aquí, només fent els cursos que hi ha previstos, de tot tipus, salut, lleure, cultura, etc., 180 persones. L'any de referència, que era el 2019, perquè el 20 no va existir, es van celebrar 54 esdeveniments, festes tradicionals, excursions, visites culturals, etc., amb una participació de 3.188 persones. Les tenim totes registrades. Si algú vol més informació, podeu trobar el nostre banner a la pàgina de l'Ajuntament o bé en un tríptic i deixat per aquí, que hi ha un flash més o menys de tot el que fem, no? Si algú, algun familiar, estigués interessat en veure la documentació que el seu familiar va fer durant la seva època, els tenim tots perfectament classificats. Aquest any, d'hibernació, que jo he estat aquí cada dia, doncs m'ha servit molt per fer coses com aquestes, buscar tots els presidents i totes les juntes, noms de totes les juntes que hi va haver, un munt de persones. Moltíssimes gràcies per la vostra presència i també agrair enormement a la meva junta actual, que hi ha part aquí, part aquí, i bueno, res més, tampoc és per enrotllar-se molt. Donaré la paraula a la regidora Marta Guàrdia. Gràcies a tots. Què tal? Bon dia. Bon dia. El porto escrit perquè si no el perdo, que prefereixo no perdre res. 1 d'octubre, Dia Internacional de la Gent Gran. Equitat digital per a totes les edats. Aquest és el lema d'aquest 2021. Sou ciutadans a ple dret i una bona part de vosaltres no només aporteu un moviment econòmic associat a la vostra edat, sinó que enriquiu la societat amb experiència, coneixement i dedicació desinteressada a la família i a la comunitat. Ja es comença a normalitzar tot una mica. Ha sigut un any i mig difícil. La gent gran va ser la primera a confinar-se i un dels últims a normalitzar-se. Se us ha discriminat per raó d'edat, heu tingut dificultats per accedir als serveis sanitaris, heu patit abusos i un tracte inadequat. Tot això ha agreujat les malalties envers a la gent gran. Això no ha sigut el pitjor de la pandèmia. El pitjor ha sigut perdre els nostres éssers estimats. Des d'aquí, donar escalf a tots els familiars. Han caigut les 4 parets. A la gent gran s'ha fet visible. Aprofiteu aquest moment. No només heu de demanar la inclusió digital, sinó que sou ciutadans, com he dit abans, de ple dret. La gent gran forma part de Tiana. La gent gran és el motor de la vila, el motor de la família. És l'experiència i el coneixement i sobretot el seny. Heu de ser escoltats i heu de treballar per decidir el vostre present i fins i tot el vostre futur, a fi de viure amb benestar i dignitat. És molt important la vostra opinió i la vostra manera de veure i viure Tiana. Ho estem fent amb els infants i amb els adolescents, però ara toca fer-ho amb la gent gran. Una anècdota. A vegades li dic a la meva filla, que el mes que ve farà 14 anys, que ella encara té els 4 anys. Jo als 9 vaig perdre l'últim. Només es valoren les coses quan es perden. Des de l'Ajuntament seguirem
apostant i treballant per la gent gran. Sou un mirall amb el qual ens reflectim. Moltes gràcies. Gràcies a totes i a tots per ser avui aquí. Bueno, jo portava també el meu discurs aquí i ja el deixo. Bueno, al veure-us, la veritat, a totes i a tots avui aquí, veure les fotografies dels nostres éssers estimats i el que han lluitat pel que significa la bellesa aquitiana i pel que significa la bellesa en el nostre entorn familiar. També posaré la meva experiència. Jo he tingut la sort d'estar envoltada en el meu creixement de les meves dues àvies. I vaig tenir la desgràcia que una de les dues àvies, la que em cuidava més, la que em feia les croquetes i els macarrons quan anava a casa seva, que encara, quan penso en ella, recordo aquestes olors, doncs va haver-hi un dia que em mirava i em va dir: no sé qui ets. Van ser uns anys molt d'usos. Van ser uns anys el que ens va tocar als nets i a les netes és estar al seu costat. La bellesa també és això, és el creixement de les nostres persones estimades, de les persones que ens han ensenyat, que han estat al nostre costat i ens han cuidat. Per tant, hem de fer una reflexió de que hi ha un moment a la vida que ens toca a nosaltres estar al seu costat, cuidar-los i donar tot allò que vosaltres ens heu regalat. Moltíssimes gràcies.